This is Africa's Cape Peninsula. It's the furthest south. Mentre alguns animals gaudeixen d'una vida paradisíaca en aquesta illa encisadora, en altres parts del món, primats en captivitat es veuen obligats a realitzar accions sotmesos a la llei del més fort. There's a wide range of plant food here, but because the soil... Companys universitaris, aquestes dates que s'aproximen posen de manifest la religiositat i la voluntat capitalista de l'estat espanyol. És per això que des del Front Revolucionari del Campus volem abolir tota classe de símbol nadalenc. Ai, sí que venen Nadals, que guai. Però com que guai? O sigui, les Nadals és una festa religiosa, que impulsa la societat al consumisme. Fora! Sí, i ve el Pare Noel i m'ho porta regals. No anem a fer de mal a ningú, no? Matutano, Mitsubishi i coses així. Què? Que diu que tindrem que tapar-nos la cara perquè no ens reconeixeran. Ah, tens raó. Pues anem. Ves a comprar unes mascaretes i mos tapem, va? Ves. Tu eres tonto. Que en la tenda no tenien res més. Podria ser una metàfora, el Pare Noel atentant contra Nadals i els renos i les... Calla! Ja buscarem unes màscares pel camí. Germans universitaris del Front Revolucionari del Campus. Ha arribat el moment de la nostra primera acció armada. Així que tu, company, seràs l'encarregat de col·locar aquesta bomba en aquest símbol propagandístic. ¿Qué hacéis ahí? ¿Qué cojones es eso? Oh, que no será una bomba. No, ¿qué va? Me cago en la puta con lo que salpica eso. Vosotros no sabéis con qué os habéis metido. No pienso permitir que nadie tire escombros en mi universidad. No te atreverás. Però va, fes alguna cosa. Perdó. Vinga, correm. Joder, otra vez no. ¿Es el rojo o el azul? ¡El rojo o el azul! Companys universitaris, el nostre primer atemptat ha sigut un fracàs, però tenim aguardat un as en la mànega. Espera, agarra un paperet. Què vols? És per l'amic invisible. Qui t'ha tocat? No m'ho digues, no se pot dir. I no se val a fer regals de més de 5 euros. Però què amic invisible ni què polles? Companys universitaris, hem decidit atemptar contra allò que és el màxim símbol del capitalisme a la universitat. Així que, amics, agarreu les vostres mascares. Midori Sotodate Kamashi Kachimba. Tim, fes-ho en el permanent, que es quedarà millor. Es van enterar. Aquest és un comunicat per reivindicar l'atemptat terrorista que ha tingut lloc al campus de Gandia aquesta setmana. I també volem reivindicar que gràcies a això ens hem adonat del verdader sentit de Nadal. No! Això no ha passat mai! I fes-me el favor ja de llevar estos adornos de Nadal, per l'amor de Déu, que no estem a favor, que ara no sombra!
Bon Nadal a tots!